Hola, bona tarda. Avui em poso l'ordenador molt a prop perquè he vist que hi ha problemes d'àudio i potser així em sentiu millor. Bé, doncs avui us he posat dues obres de Botticelli aquest matí que podríeu ara obrir l'ordenador i anar-les posant davant, la primavera i el naixement de Venus. I us he dit que us parlaria de l'amor platònic. Què té a veure l'amor platònic amb la bellesa? Doncs per Plató, la bellesa s'obté a través de l'amor, a través de l'enamorament. I Plató ens explica l'enamorament d'una manera magnífica a un diàleg que us podeu baixar segurament per Google, que es diu El Fedre. I en El Fedre ens parla de com dues persones s'enamoren i què els hi va passant i que, per tant, amb aquest amor poden arribar a tenir visions de la bellesa pura, ideal, aquella bellesa que us deia ahir que no es pot tocar i que està en el món de les idees. Per tant, per Plató l'amor és molt important. I l'amor platònic no és aquest amor que nosaltres ens pensem d'algú que no pots accedir, sinó més aviat és la bellesa que està allà dalt, que no pots accedir, però que a través de l'amor sí que hi pots. I ara m'explico. Bé, avui explicarem una història. Crido molt perquè a vegades no se'm sent i és la manera que a veure si em podeu sentir. La història del Fedre. Jo inclús he fet un dibuixet perquè s'entengui això millor. Ara estic compartint pantalla. Aquí veieu el món segons Plató. Plató tenia un món de les idees i tenia un món real. Fixeu-vos que aquí ja veiem l'enamorament. Ara us explico. Bé, posem per cas jo sóc la protagonista, jo em dic Anna, i abans de caure en un cos, perquè Plató creia en la reencarnació, això ho va treure de Pitàgores, el que feia jo, la meva ànima, era estar flotant per aquest món de les idees, que és aquest món d'aquí, que sóc jo. Ell deia que l'ànima era un carro alat, preciós això. Carros alats, n'hi ha molts, no?, la història de l'art. Un carro alat. I aquest carro alat tenia dos cavalls, un més racional, l'altre més irracional. I a l'auriga, que sóc jo, els havia de contenir en equilibri. De nou, la paraula equilibri en els grecs. Doncs bé, aquest carro alat, que sóc jo, anava corrent per aquí i s'alimentava de les idees. Tots aquests palets són idees. A dalt de tot, ja ho vaig dir ahir, la idea del bé, de la veritat, de la bellesa. I més avall les idees jeràrquicament menys importants, justícia, valor, templança, etc. Bé, l'Anna anava seguint un planeta, perquè totes les ànimes segueixen a un déu. Sabeu que els déus són planetes, Zeus, Júpiter, Venus. Total, que l'Anna segueix a un déu. Molt bé. Però l'Anna no pot contenir aquests dos cavalls, no els pot contenir. No els conté i el cavall irracional pot sobre l'altre. No té equilibri en l'ànima. Què passa en aquell moment? Que deixa de menjar i que cau en un cos, que és aquest d'aquí. Aquesta és l'Anna. Bé, què passa quan l'Anna s'enamora? Perquè això Plató és una cosa que va estar pensant. Què passa quan ens enamorem? Doncs li va donar una explicació en aquesta espècie de deliri que ens agafa, irracional i boig, segons Plató, i és que estem raptats per un déu. Quin déu ens rapta? Òbviament, el déu de l'amor. Quin és aquest déu? Venus. Hi ha dos tipus de Venus, com Botticelli ens explica molt bé en aquests dos quadres. Un és la Venus celest, que és la Venus que surt del mar, és una Venus que no té mare perquè surt del mar de l'espuma d'Urà, per tant només té pare, i correspon a la Venus de la bellesa ideal. Hi ha la Venus carnal, que és la Venus de la primavera, de la fertilitat, de les flors, de la copulació, de la fertilitat, que ens explica Botticelli a la primavera. Però si us hi fixeu i mireu en el quadre de la primavera, hi ha un déu que fa així, que diu, ei, no et quedis aquí, que n'has d'anar cap a dalt. M'explico. Quan l'Anna s'enamora, posem per cas del Pau, que és aquest senyor d'aquí, l'Anna s'enamora, m'enamoro perquè el Pau em recorda el déu que jo havia estat seguint.
físicament m'hi recorda. És la teoria de la reminiscència. Imaginem que doncs jo havia estat seguint a Mart i el cos, la cara de Pau, m'hi recorda. I això fa que jo, el meu cavall irracional, vulgui tirar-se sobre del Pau, vulgui copular amb en Pau. Però és en aquest moment, d'aquesta manera tan irracional, que m'agafa la Venus de la primavera, perquè m'entengueu, que Plató li diu la Venus vulgar. És la Venus del que té cos. La Venus del carnal, de la bellesa carnal també, de la bellesa tàctil. Però Plató ens diu que ens hem de controlar i un cop ens controlem serem capaços de tenir un altre rapte d'una deessa superior, d'un tipus de Venus superior, que és la Venus celest, la de la conxa, la que no té mare, la que no té cos, la que ens pot elevar fins la bellesa màxima, fins la bellesa en si. Per tant, primer pas, m'enamoro del Pau, haig de controlar el meu cavall irracional perquè si no allà em quedo. Si controlo, em començo a enamorar de les qualitats espirituals del Pau, no carnals. És bo, és just, és generós. Començo a enamorar-me de les virtuts. En aquell moment, la Venus, que no té cos, em rapta, m'agafa i m'assent fins a veure la bellesa ideal. Per tant, la bellesa és molt més que per nosaltres, pels grecs. Molt, molt i molt més. Per exemple, Miquel Àngel, però no només pels grecs, en el Renaixement, Miquel Àngel, Botticelli, era com arribar a la veritat màxima. Vaig a treure aquesta funció de compartir pantalla. Espereu un momentet, sisplau. I ara ja ho tenim aquí. Doncs bé, què estava dient? Deia exactament això. El que deia és que tant Miquel Àngel com Botticelli, els dos creuen molt amb aquest poder de la inspiració, amb aquest poder de l'amor, que és inspiració. Això és el que us vull venir a dir. Amor igual a inspiració. Això sobretot és en el Renaixement, Dürer, Miquel Àngel, Botticelli, tenien aquesta sensació d'amor cap al que ells feien, que els portava la inspiració. Miquel Àngel, per exemple, sempre ho deia, jo, aquests blocs de pedra que tinc aquí davant, són blocs que jo no haig de fer res, simplement haig de treure el que sobra. I jo em sento agafat, raptat, dominat per alguna cosa que em controla i jo trec, no és mèrit meu, vull dir, hi ha una cosa que em guia. I Miquel Àngel també deia que jo soc capaç de pujar de la bellesa carnal, de la bellesa d'aquí, a la bellesa espiritual, a la bellesa de Déu. Ja veurem que després Miquel Àngel cau amb una petita decepció. Però de moment avui el que ens interessa és que la inspiració és un acte d'amor, que els enamorats poden arribar a la inspiració. Ja veureu que aquest amor a vegades es transforma en un amor espiritual. Santa Teresa d'Àvila, amb aquella, és a dir, l'èxtasi, per exemple, que tenen espiritual, el sant serà també un acte de coneixement, un anar cap a Déu i de trobada amb Déu. En aquest cas serà una trobada amb la bellesa, Déu, bellesa. Per tant, la inspiració és un moviment que va cap amunt, ens porta cap a Déu i que és Plató el primer que la defineix.